Imagina un lloc on acompanyin els vostres infants en el seu desenvolupament personal i el seu aprenentatge. Imagina un lloc on puguin ser. Un lloc on crear. Un lloc per experimentar, sentir i compartir. Imagina un lloc on la igualtat i la diversitat són importants. Imagina un lloc on els més petits puguin desenvolupar la seva pròpia personalitat. Imagina un lloc on puguin sentir-se com a casa, un lloc on puguin somiar. Imagina un lloc on puguin sentir-se segurs. T'ho imagines? A les escoletes de Mo ho fem possible.